Hola, aquest és un vídeo per ajudar a estudiar mitjançant flashcards. Així que, endavant! Repassem què en saps sobre Mercè Rodoreda, la seva vida i obra. Comencem! Quina és la importància de Mercè Rodoreda en la literatura del segle XX? Doncs Mercè Rodoreda és una de les figures més rellevants amb una obra que reflecteix les convulsions històriques, tot el que va viure, la guerra, la postguerra, i una gran riquesa estilística i psicològica. Ja sabem que a Mercè li agrada mostrar molt el món interior dels seus personatges. Influència de la Guerra Civil en l'obra de Mercè Rodoreda. Doncs la guerra i l'exili marquen la seva producció amb temes com ara la pèrdua, la nostàlgia i la preservació de la identitat catalana. L'exili de Mercè Rodoreda va començar l'any a causa de la Guerra Civil Espanyola i es va establir definitivament a Ginebra a partir de l'any. Doncs efectivament, l'exili va començar l'any 1939 i es va quedar a Ginebra a partir de l'any 1954. Continuem. Durant la seva infància, Mercè Rodoreda va rebre una forta influència cultural i estètica del seu que li va transmetre l'amor per Catalunya, la literatura catalana i la natura. De quina figura estem parlant? Doncs sí, del seu avi. Què podem dir sobre la infància i joventut de Mercè Rodoreda? Doncs és una etapa que va del 1908 al 1939 i està marcada per l'arrelament cultural català i les seues primeres obres, sobretot narratives, com ara L'Home, publicada el 1932, i Soc una dona honrada al 1938, amb influències de la novel·la europea i nord-americana dels anys 20 i 30. I de l'exili de Mercè Rodoreda, què en sabem? Doncs que és un període que va del 1939 al 1971 en el qual l'autora viu a l'estranger. En un primer moment se'n va a França i després a Ginebra a causa de la Guerra Civil, amb una producció literària centrada en la psicologia, la memòria i la nostàlgia. I així destaquen obres com ara 22 contes, publicada el 1958, La plaça del Diamant, publicada el 62, o El carrer de les Camèlies al 1963. La novel·la, considerada una obra mestra del realisme psicològic de Rodoreda, publicada el 1962, és, efectivament, La plaça del Diamant. Mercè Rodoreda va néixer a Barcelona l'any i va morir a Romanyà de la Selva l'any. Doncs va néixer el 1908 i va morir el 1983. Maduresa literària de Mercè Rodoreda. Doncs què diem? Que és una fase en la qual Rodoreda consolida la seva obra amb una narrativa psicològica profunda, destacant obres com La plaça del Diamant i El carrer de les Camèlies, i a més és així on obté diversos premis de poesia i narrativa. Com és el seu retorn i la consagració de Mercè Rodoreda? Doncs és ja l'etapa final de la seva vida, que va des del 1972 fins al 1983 i està caracteritzada pel reconeixement oficial i la publicació d'obres importants, com ara Mireia Trencat, al 1974. Quines són les característiques de la narrativa de Mercè Rodoreda? Efectivament, destaca per combinar elements realistes i simbòlics, amb un interès per la psicologia dels personatges i l'ús del monòleg interior per explorar la subjectivitat. La novel·la, publicada el 1938, és una de les obres més destacades de la primera etapa literària de Mercè Rodoreda. Quina és? Això és, a l'Home. A la seva etapa de bellesa, després del retorn a Catalunya, Mercè Rodoreda va publicar obres com en el 74 i en el 80. I aquestes obres són Mireia Trencat, recordeu, en el 74, i Quanta guerra al 80. I per últim, tenim Durant l'exili, Mercè Rodoreda va mantenir una relació sentimental amb l'escriptor i crític. Qui era aquest home? Com es deia?
Efectivament, Armand Obiols. I fins ací el flashcast sobre Messer Oreda, la seva vida i la seva obra. Moltes gràcies!